contents d'haver acollit la 37a trobada d'escoles en valencià al FARP. La veritat que és molt important per al nostre poble que s'hagi pogut realitzar la trobada així. Després de 2 anys sense poder-se fer, estem molt contents, la veritat que ha vingut moltíssima gent i per al nostre poble doncs, és donar-lo a conèixer de cara a la comarca. Primera participació de la trobada, al FARP 2022. Un orgull tindrà així tanta gent, més de 100 paradetes, tots els pares i mares han acudit a la cercavila, teníem un mogolló de xiquets d'infantil que s'han volcat, a les 9:30 estaven tots a punt en la seva samarreta i tots convoiats per estar avui d'ací. Des de l'Ajuntament estem molt agraïts a les comunitats educatives que han participat, als voluntaris que tenim al poble i a totes les associacions. I, com no, a la nostra escola i a l'AMPA del poble. I fent-se la marxa en el truc, veig el futur, veig una becaeta tots junts. Això és així, i tu? Totes les entitats i tot el teixit associatiu s'ha volcat en la trobada i ens ha ajudat molt a poder-la organitzar. Des de tallers, paradetes, d'entitats, també hem tingut 2 exposicions, presentació de llibre, exhibicions de taekwondo i pilota. Nosaltres duguem molts anys participant en les trobades i ara és un orgull tindre-la en el nostre poble, defensar la nostra llengua. A més, del valor reivindicatiu en defensa del valencià i en defensa de la nostra cultura, que és fer la trobada d'escoles en valencià així al poble, la veritat és que la trobada també és un acte que fa comarca, que fa poble. Jo ho veig com la festa de la comarca, que ens agermana a tots els pobles i que ens uneix en un dia molt especial i molt significatiu per a tots. La llum que tanca la ferida, tota la nit amb la iaia. Ai, arriba